Beats. 3, 2, 1 i... Ei, què passa, xaig? No res, benvinguts a un nou vídeo. Avui, dimarts, dia 12 de novembre, petita videoreacció al nou tema, a la nova cançó d'un artista de Lleida, que també és conegut i amic, com és el Marc B. El Marc B, que ha tret aquesta cançó que es diu Temerari, amb l'Argi, que també és un productor de Lleida, i els dos són uns màquines. També recordar-vos que per aquells que no sapigueu qui és el Marc B, al nostre canal de 100 Summer Days tenim un unreleased, és a dir, un concertet live que vam organitzar per allí la ciutat de Lleida, així que pegueu-li una xequejada i doneu-li una oportunitat. Vinga, a veure. Temerari, amb 2 punts fumat de mari. Passejo tot xuleta i em coneixen al teu barri. Diuen que em coneixen per la corre, per l'estil. Jo conec part de fantasmes, però tinc un subfusil. Tinc la que es posa romàntica. Li canto música, però el tota màquina. Molt melós, no? Me cunde. Està tirant una mica més de moment la base tranquil·leta, tal, una mica fluint, no? Així que... Cheto, a veure. Li agrada quan la miro al sud. Li canto música, però el tota màquina. La que li agrada quan la miro al sud. Estoy en un futur, però de moment ballar-la. Pillo furgo, fico xofa i jo me'n vaig al fang. Sempre vigilo, però un xafo prou i m'he girat. Hi ha dies tristos, però veig tristos tots els dies. Jo vaig calvo de fa dies i tu encara assimilant. Jo vaig calvo de fa dies. Hòstia, puto Marc. Ai. No, però mola, perquè sobretot, o sigui, pots escoltar la lletra, ja més enllà de les melodies que estan guais, però pots escoltar la lletra i realment, o sigui, hi ha un storytelling, no? Com a que pots imaginar, diguéssim, el context o la situació que està descrivint. Tristos tots els dies, jo vaig calvo de fa dies i tu encara assimilant. Ja l'he perdut, però no em deixa d'escapar. Sí que el surto de la nana, sí que el tiro caminant. Cadascú tira el seu ritme i l'important és arribar. Piano, suau per dintre, però sempre cap endavant. Bien. Ja no pararem, tot ho menjarem fins. Currant-me les dents, te muntant. Duríssim, la veritat. Xop. No res. I apunteu-vos els consellets, perquè el tio també se tira consells de la vida, no? Així que, bueno, li dono que he de tornar a disfrutar. No l'he disfrutat prou, l'entrada de l'estribillo. Ja no pararem, tot ho menjarem fins. Currant-me les dents, te muntant un tren dis. No regalen res, tot ho va massa fins. Va més de 30 però tinc un nen dins. Ja no pararem, tot ho menjarem fins. Currant-me les dents, te muntant un tren dis. No regalen res, tot ho va massa fins. Va més de 30 però tinc un nen dins. Kunde, a més, parla una mica com... M'imagino que el sentir-se que va tot accelerat, tot frenètic, no? Però perquè té un nen dins, o sigui, el seu nen interior, no? Com les ganes d'esto i... Ei, perdoneu, estava editant el vídeo i m'he donat compte que m'explico com el puto cul, així que, bueno, ja m'enteneu que me refereixo a que no pararà fins a aconseguir el seu somni, que és viure de la música. Llavors, aquesta gasolina que té dins és el fet de tindre el seu nen interior dins. Tinc un nen dins, un nen dins, un nen. Xop! Quedo. Temón la veritat i can relate, en plan... bueno, suposo que tots en general també tenim un nen dins, no? I no, m'ha agradat molt el tema, m'ha agradat molt. Això sí, Marc, se m'ha fet curt. 1:46, curtet. No sé si és perquè tenies moltes ganes ja de treure'l
o si potser, no ho sé, perquè tampoc no tinc cap mena d'informació, però si estàs planejant un àlbum o un EP que surti pròximament i que aquesta sigui com una mica la intro, no? Una primera cançó per ficar una mica la vibra en l'ambient, no? Però m'ha agradat molt i ja et dic, l'únic dolent d'aquesta cançó és que s'acabe, així que... A veure, la vaig a tornar a escoltar, ara una mica més sentint-la i menys analitzada. Temerari, amb 2 punts fumat de mari. Passejo tot xuleta i em coneixen al Pel teu teu barri. barri. Diuen que em coneixen per la corra, per l'estil. Jo conec per de fantasmes, però tinc un subfusil. Fusil. Tinc la que es posa romàntica. Li canto música, però vol tota màquina. Màquina. La que li agrada quan la miro als ulls. Tu i jo en un futur, però de moment ballar-la. Pillo furgo, fico xofa i jo me'n vaig al fang. Sempre vigilo, però em xafo prou i m'he girat. Hi ha dies tristos, però veig tristos tots els dies. Jo vaig calvo de fa dies i tu encara assimilant. Ja l'he perdut, però no em deixaré escapar. Si cal surto de la nana, si cal tiro caminant. Cadascú tira el seu ritme i l'important és arribar. Piano, piano, Consellet. però sempre cap endavant. Ja no pararem, tot ho menjarem fins en l'andén, estem muntant un trendis. No regalen res, tot ho vam a selfies. Va més de 30 però tinc un nen dins. Ja no pararem, tot ho menjarem fins currant en l'andén, estem muntant un trendis. No regalen res, tot ho vam a selfies. Va més de 30 però tinc un nen Dins. tinc un nen dins. Tinc un nen dins. Un nen dins. Un nen dins. Un nen dins. Temón. Tinc un nen dins. Un nen dins. Un nen. Temón, temón. Tinc un nen dins. Un nen dins. Dur. No res, espero que us hagi agradat aquesta videoreacció. És la primera vegada que faig aquest format. Us deixo a la caixeta de descripció el link al vídeo de Temerari i també a l'Spotify del Markby, així que doneu-li like a aquest vídeo, reproduïu la cançó i espero que us hagi agradat. Ens veiem.